tots a dintre, la calma és total. Has de deixar el rellotge i no mirar el poble. Mentre la banda es banya, nosaltres hem anat a Caldes de Malavella a veure les termes romanes i donar una volta pel poble. Aquí a Caldes només hi ha plantes embotelladores d'aigua i balnearis. Ja tornem a ser al balneari. Què dius? Ahí? El Jordi dintre de la sauna. Es veu molt nou tot això, eh? La capella. Hola, Raquel. De concert. Començarem, és una banda de tipus bastant folclòric, ja ho veureu al llarg d'aquest petit recital. Començarem per un pas doble molt conegut, segurament que millor més del que el coneixerà, un pas doble molt catalanet que porta per títol A la festa. Tots vosaltres, en Pep Coca de Lledós, no us deixem. Eso es mi parte, lo que hacemos aquí.
es la ñeca que se baila así. Izquierda, derecha, delante y atrás. También la vieja Maya y el tipo Superman.